Bona tarda i benvinguts al Notícies. Terratrèmol intern a les primàries de Junts per Catalunya a Reus de cara a les eleccions municipals del maig de 2023. Les primàries per l'elecció de candidat de Junts per a l'alcaldia de Reus no són unes primàries, ni ho poden ser. Segons les paraules de la candidata, tot està pactat. Els òrgans de direcció han actuat sense cap mena de neutralitat. Avui, anuncio que no vull ser partícip d'aquest joc. La ciutadania ens exigeix claredat en el missatge. Es mereixen que els hi diguem la veritat. És Víctor Tarradellas, un dels dos candidats en aquest procés del partit postconvergent, que ha renunciat aquest dilluns i ha anunciat que deixa la militància. Afirma que tant l'organització del partit com l'altra candidata, Teresa Pallarès, han posat pals a les rodes a la seva candidatura, assegurant que fins i tot ha rebut pressions per retirar-la. L'actual delegada del govern de la Generalitat serà la candidata a l'alcaldia, mentre que Tarradellas es perfila per liderar una candidatura de nova creació. Tot plegat en un dimarts 24 de maig de 2022, en què el govern de Reus ha fet balanç del projecte Reus Espais Vius, un projecte que ja ha servit apuntant per ocupar la meitat dels locals buits dels Ravals de Robuster i de Sant Pere i que s'estendrà a altres zones de la ciutat. El mateix dia que també s'ha presentat la 63a edició de la Fira Multisectorial de Cambrils, que se celebrarà del 3 al 5 de juny i superarà els 400 estands. En plana esportiva, aquest vespre el Reus Deportiu Virgínies es juga el passi a les semifinals de l'Hockey Lliga en el darrer partit dels quarts de final del play-off. Els reusencs juguen el tercer partit contra el Lleida a cara o creu. I en plana cultural, el claustre de l'Institut Salvador Vilaseca ha estat novament l'escenari de la lectura dramatitzada de textos del poeta reusenc Gabriel Ferreter, un muntatge que, de mans de la companyia La Gata Borda, ha combinat la interpretació i la música. Gir sobtat en les primàries de Junts per Catalunya a Reus de cara a les eleccions municipals del maig de 2023. Víctor Tarradellas, un dels dos candidats en aquest procés, ha renunciat aquest dilluns i ha anunciat davant d'una vintena llarga de militants que deixa el partit. Assegura que tant les estructures de l'organització com l'altra candidata, Teresa Pallarès, han boicotejat la seva candidatura i que ha rebut pressions per retirar-la. Mentre Junts ja ha anunciat que la votació continua endavant només amb Pallarès, Tarradellas ha anunciat que vol impulsar una candidatura des de fora del partit. Víctor Tarradellas, un dels dos candidats a encapçalar la llista de Junts a Reus amb vista a les municipals del 2023, ha fet públic aquest dilluns al vespre que es retira. Segons assegura, el procés que ha posat en marxa el seu partit no són primàries ni ho volen ser. De fet, ha afirmat que es dona de baixa del mateix partit. Tarradellas acusa Junts d'haver boicotejat la seva candidatura alcaldable, assegurant que se l'ha pressionat perquè no es presentés a les primàries, amenaçant-lo sempre, segons Tarradellas, amb les conseqüències internes que això podia tenir, tant per la seva persona com pel partit. També afirma que el partit ja havia escollit candidata i que les primàries han estat una farsa. Dir-li primàries a una farsa, dic, en alguns termes que últimament m'han dit bastant, doncs jo crec que el que havíem de fer era deixar-ho córrer i el nostre projecte posar a les mans de qui creiem que n'ha de fer ús i un bon ús, si és la ciutadania de Reus, i si no és amb una eina, n'és una altra. Defensa que cal viure per a la política i no de la política. En clara referència a la fins ara rival a les primàries Teresa Pallarès, criticant que acumuli diversos càrrecs per a no exercir-ne cap de bé, assegura Tarradellas. De fet, l'empresari reusenc va més enllà i assegura que vol liderar una candidatura des de fora de Junts, buscant una nova manera de fer política, que segueixi, això sí, el mandat del 27 d'octubre del 2017. Hi ha molts reusencs i reusenques que tenen ganes d'acabar amb els enganys, d'acabar amb el bla, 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 d'acabar amb tot allò que fins a ara doncs, hem tingut, des del 27 d'octubre fins a ara, només hem viscut que això, i que crec que aquesta gent està disposada a apuntar-se a un projecte que sigui valent, que sigui encoratjador, que sigui innovador i que, a més, no tingui por de la veritat,
si en un moment determinat tu has de dir que no ho pots fer, ho has de dir, i si hi ha un moment determinat que has de tirar endavant, l'has de tirar endavant. Si no hi ha cap altra sorpresa de darrera hora, Teresa Pallarès serà nomenada candidata de Junts a les eleccions del 2023 a Reus. La regidora a l'Ajuntament de Reus i també delegada del Govern de Catalunya al Camp de Tarragona compta amb un ampli suport del partit en l'àmbit nacional. De fet, el mateix partit ja ha anunciat que continua amb el procés de primàries amb ella sola com a candidata a l'alcaldia. Un any després de donar el tret de sortida al projecte Reus Espais Vius, amb l'objectiu de revitalitzar els locals buits dels Ravals de Robuster i de Sant Pere, l'Ajuntament ha anunciat que el balanç està sent molt positiu, que més del 50% d'aquests locals ja estan ocupats i que això els ha servit per començar a treballar per fer el mateix projecte en altres zones de la ciutat. El projecte Reus Espais Vius, engegat al març del 2021 amb la voluntat de dinamitzar i revitalitzar l'eix comercial dels Ravals de Robuster i Sant Pere, ja compta amb més del 50% dels locals disponibles ocupats. Dels 19 locals adherits, dos negocis ja han obert, 7 ho faran en les pròximes setmanes i dos més es troben amb negociacions molt avançades. Tots ells incorporen els criteris de sostenibilitat i triple impacte social, econòmic i mediambiental que es demanava. De fet, la convocatòria ha despertat l'interès de 64 emprenedors i diferents administracions del territori. És per aquesta bona acollida que l'Ajuntament de Reus ja ha començat a treballar per tirar endavant aquesta iniciativa en altres zones de la ciutat que també necessiten un impuls comercial. Sí que és cert que ja estem estudiant, no? Ja que ja s'ho dir que segurament quan ja ens apropéssim al 50% del projecte, en aquests moments ja hem arribat, ens plantejaríem altres zones. Jo crec que hem fet un aprenentatge molt bo, també hem sabut la manera de com valorar, no?, quines són les zones més adients. El que això no descarta altres projectes que puguin haver-hi d'emprenedoria a la ciutat. De fet, Reus manté la tendència a l'alça quan el nombre d'activitats econòmiques a la ciutat. Actualment compta amb més de 7.300 negocis, 300 de nous des del 2019. Amb motiu de la Fira Balèctric que se celebra aquest cap de setmana, l'Ajuntament de Reus ha anunciat la posada en marxa de 2 punts més de càrrega de vehicles elèctrics a la ciutat. Amb aquests ja seran 18 els punts dels quals disposa la ciutadania per tal de carregar els vehicles 100% elèctrics i també els híbrids endollables, un nombre d'instal·lacions que tenen una tendència a l'alça i que es converteixen en un al·licient més per fer el canvi a aquest transport amb energia verda. Canviar a una mobilitat verda cada vegada serà més fàcil a la ciutat de Reus. El consistori reusenc instal·larà 2 carregadors més que permetran ampliar la xarxa ja existent d'aquests endolls arreu del municipi. Per una banda, se substituirà l'aparell que hi ha a l'aparcament de l'estació de trens per un de més modern i aquell es traslladarà a un nou punt al pavelló olímpic. I el segon s'instal·larà al barri de Mas Iglesias. Actualment hi ha 16 punts de càrrega, 8 dels quals es troben en els aparcaments municipals soterrats i la resta a peu de carrer. Tots ells disponibles doncs, perquè la gent que té un vehicle 100% elèctric o híbrid endollable pugui aprofitar la recàrrega elèctrica. A més, si ho fan en els pàrquings municipals, doncs, tenen la bonificació del 50% de l'estacionament. Per tant, no es paguen 4 euros al dia, sinó que es pagarien 2. A banda d'aquests, el propietari del vehicle elèctric rep bonificacions en l'impost de circulació per part de l'Ajuntament de Reus per tal d'ajudar a fer front a la despesa que suposa invertir en un cotxe d'aquestes característiques. Des d'allà fa bastant de temps que l'Ajuntament de Reus està aplicant una política de bonificació fiscal per premiar, per bonificar, perquè la gent que fa el pas amb aquests sistemes de mobilitat pagui menys. En l'actualitat, si et compres un vehicle elèctric, doncs tens una bonificació del 75% en els anys que tinguis en propietat aquest vehicle, i en el format de vehicle híbrid, doncs el primer any pots gaudir d'un 75% de bonificació de l'impost de circulació i la resta d'anys a un 65%. A la Fira Balèctric d'aquest cap de setmana es podran conèixer totes les novetats automobilístiques elèctriques per a aquells interessats en fer la transició a la mobilitat verda. Obrim plana territorial. Els pròxims 3, 4 i 5 de juny se celebrarà l'edició número 63 de la Fira Multisectorial de Cambrils, una de les fires més potents a nivell provincial. Enguany compta amb novetats després de 2 anys sense fira a causa de la pandèmia i assolint els 417 estands comercialitzats, una xifra rècord per a aquest esdeveniment.
La 63a edició de la Fira Multisectorial de Cambrils comptarà amb més d'un centenar d'expositors, firetes i atraccions, una cinquantena de paradetes a la Fira Medieval i una vintena d'estants al Carpe Birrem, un espai situat al Parc del Pinaret que posa en valor la cervesa artesana. La fira acull empreses d'un gran ventall de sectors, des de l'automoció i les motos fins al comerç, el lleure i la bellesa. També s'oferiran novetats com ara els espais dedicats al caravaning, les energies renovables i l'espai Pet Friendly, amb exhibicions d'agility i gossos de defensa. Que sigui l'edició de la retrobada, no? Que ens retrobem, que ens tornem a abraçar, que continuem, que puguem tornar a abraçar-nos i a gaudir d'accions multitudinàries com és aquesta fira, no? I que tot es comenci a moure, que comenci a haver-hi comerç, que comenci a veure dinamització del nostre municipi, i que jo crec que en aquests darrers mesos ja hem començat a veure aquest increment, no? I aquestes ganes de Cambrils, doncs amb aquesta fira doncs, ser el punt d'inflexió doncs, dels dos anys tan dolents que hem passat tots, no només a Cambrils, a tot arreu. La fira arribarà a les escoles, ja que més de 400 alumnes assistiran a la inauguració del proper divendres, dia 3 de juny, a les 12 del migdia. Hi haurà lloc per a l'art urbà. L'artista i grafitera Maga pintarà un mural a tocar de la plaça del Centenari durant el cap de setmana de la fira, els dies 4 i 5 de juny. Des de l'organització, enguany, s'espera superar la xifra de més de 44.000 visitants de l'edició de 2019. De moment, s'ha assolit una xifra rècord quan estan comercialitzats. N'hi haurà 417. L'Associació Catalana de Municipis ha donat el tret de sortida a un seguit de jornades que es realitzaran arreu del país, que han batejat com la Volta a Catalunya i ho han fet des del Consell Comarcal del Baix Camp. Amb aquestes, l'objectiu és parlar amb els consistoris d'arreu del territori, amb els mateixos tècnics i treballadors dels ens locals sobre contractació, subvencions, consultes, entre moltes altres qüestions. A més, la intenció també és transmetre tot allò amb què està treballant l'Associació Catalana de Municipis i fer-ne partícips a tots els seus associats. De fet, un dels plats forts que han anunciat a la capital del Baix Camp durant la primera jornada és la intenció d'impulsar una llei de contractes del sector públic de Catalunya. L'Associació Catalana de Municipis va crear la setmana passada una comissió d'experts per abordar aquesta nova llei o, en tot cas, que es faci una modificació de la llei espanyola que està vigent des de 2017. I a la vegada també volem aprofitar aquesta jornada, aquestes set jornades que desenvolupem per tot el país durant aquest final de mes de maig i mes de juny, amb la línia del treball i la sinergia amb els ens locals per a veure la viabilitat d'encaix, de poder fer una proposta d'una llei de contractes del sector públic catalana o bé una proposta de modificació de la llei de contractes del sector públic espanyola que avui tenim vigent des de l'any 2017. Jasril Paraguas, alumna de l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Barcelona, ha estat la guanyadora de la quarta beca DOP Siurana. Ho ha fet amb un projecte titulat Caixa Regal per a Empreses, on l'eix és l'aplicació de l'oli d'oliva verge extra en substitució de la mantega en diversos dolços. L'alumna del primer curs de direcció de cuina de l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Barcelona ha estat la guanyadora de 1.000 euros, un curs d'iniciació al tast d'olis, així com un lot d'oli equivalent al consum d'una persona al llarg d'un any, és a dir, aproximadament 15 litres. Amb aquest projecte, el jurat format per diversos xefs de referència ha valorat la il·lusió, la creativitat, la presentació i la recerca aplicada. Ella el que ha fet doncs, són unes caixes regal on hi havia tota una sèrie de pastes, no?, dolces, on no es feia servir mantega i tot era amb oli d'oliva. I ho ha portat físicament, que també és d'agrair, ens ho ha donat a provar, estava tot molt bé i, bueno, per la il·lusió, la originalitat i també el sentit de que l'oli d'oliva de Siurana era a l'eix del projecte, no? Moment ara per fer una petita pausa per la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara. Aquesta nit el Reus Deportiu Virgínia s'ha de guanyar tant sí com no si vol jugar a les semifinals de l'Hockey Lliga. Bona tarda, Joel. Bona tarda, Joel. Els de Jordi Garcia van forçar el tercer i definitiu partit dels quarts de final contra el Lleida. Un duel que començarà aquesta nit a partir de les 9 del vespre al Palau d'Esports. És el darrer enfrontament de l'eliminatòria i, per tant, només val la victòria per accedir a la següent ronda.
Guanyar o guanyar. Aquest és l'únic pensament que tenen els jugadors del Reus Deportiu Virgínies. L'eliminatòria entre els roig i negres i el Lleida ha arribat al tercer i definitiu duel i, per tant, qui guanyi passarà a les semifinals on ja espera el Barça d'Edu Castro. El primer partit disputat al Palau d'Esports se'l van portar l'equip d'Albert Folguera gràcies a la gran efectivitat que van mostrar durant els minuts inicials, ja que a l'equador del primer temps ja s'imposaven per 0-3. Els de Jordi García van reaccionar tard i van perdre el factor pista a favor. Una situació que van recuperar després d'imposar-se a Lleida amb un gol a l'últim segon de la pròrroga de Checo Compagno. Per tant, tot apunta que el duel entre el Reus i el Lleida d'aquest dimarts al Palau d'Esports serà marcat pels petits detalls. Intentarem treballar amb aquest poc temps que tenim les coses que no haguem fet bé avui o el dissabte passat i les coses que hem fet bé, doncs intentar-les maximitzar, però al final els que juguen són els jugadors, els que decideixen com acaba o com ha de transcorrer el partit són ells, intentar-los ajudar perquè els hi surti un bon partit i per ser el més competitius possibles. El Reus Lleida es jugarà a partir de les 9 del vespre amb l'arbitratge d'Ivan González i Miguel Díaz. La rider de snowboard Núria Castan va ser la protagonista del Cercle Central d'aquest dilluns. L'esportista va valorar positivament la seva temporada al Freeride World Tour i al Freeride World Qualifier, especialment el seu inici de curs. Un any que es va torçar al març per culpa d'un trencament de lligament del turmell que va patir mentre entrenava al Canadà. Enguany Castan es va emportar l'or en la primera parada del Qualifier i una plata vaqueira beret del Freeride World Tour. Aquesta temporada per mi, de fet, ha sigut com la millor en quant a començament de temporada. Vaig començar amb un primer lloc al Freeride World Qualifier, que després em van donar la wildcard a Vaqueira, fent un segon lloc, no? I després rebre aquesta invitació per tota la temporada. I a partir d'allà va ser mala sort per mi. És la conclusió que dono, però bueno, s'aprèn de tot, perquè al final també vaig agafar el Covid, després va haver la lesió. En bàsquet, el Plomsalla Reus no va poder mantenir la seva plaça a la Copa Catalunya. Les jugadores albinegres van guanyar el seu partit davant del Granollers per 64-62. Un resultat insuficient per aconseguir la permanència, ja que en l'anada les de Jaume Bugarut i Bernat Balzà van caure per 5 punts de diferència i, per tant, les del Baix Camp es van quedar només 4 punts d'aconseguir la permanència a la màxima categoria del bàsquet català. Un partit que no va estar exempt de polèmica pel fet que les visitants van tirar fins a 27 tirs lliures més que les plomistes, una diferència més que exagerada i que va ser clau pel desenllaç de l'eliminatòria. Continuen els actes que s'engloben en la commemoració de l'any Gabriel Ferrater. El claustre de l'Institut Salvador Vilaseca ha estat novament l'escenari de la lectura dramatitzada de textos del poeta reusenc, un muntatge que, de mans de la companyia La Gata Borda, ha combinat la interpretació i també la música. En el marc de l'any dedicat al poeta Gabriel Ferrater, la companyia teatral La Gata Borda ha recuperat una lectura dramatitzada de l'univers Ferrater. Sota el nom El cor d'una rosa de fulles moixes, 6 intèrprets han llegit una vintena de textos en prosa, entre traduccions de Ferrater, classes universitàries que va fer i cartes que va escriure als seus amics. El criteri és molt fàcil, són textos que ens agradin i que ens facin sentir coses i que trobem que siguin interessants pel que expliquen. I el que ens agrada molt de Ferrater és que el que va escriure fa 50 anys continua sent vigent i continuem, perquè era molt hàbil i molt sagaç analitzant els errors dels humans, i els errors els continuem fent els mateixos i continuem topant-nos amb la mateixa paret, i això és el que ens agrada de Ferrater. Entre el públic hi havia moltes ganes de conèixer més a fons un personatge que ha deixat molta empremta a Reus i a la literatura catalana. M'encanta veure tot el que sigui teatre, i bé, m'he trobat amb això del Paradigmes, del Gabriel Ferrater, i ja he anat a bastantes cosetes i m'estan agradant molt totes. Estic coneixent el Gabriel Ferrater, vaig anar a l'Institut Gabriel Ferrater, però quasi que no sabia qui era ell. Com que també és l'any Gabriel Ferrater, he volgut venir a conèixer a veure com ho tractaven, no? Quina variant, perquè com que s'han fet tantes coses, bueno, doncs quina cosa diferent ens podrien oferir. És un any especial perquè Gabriel Ferrater és un autor reusenc, un poeta molt estimat i està molt bé que se li faci tot aquest homenatge i totes aquestes lectures poètiques. Aquest muntatge escènic es va representar per primera vegada l'any 2017, al mateix espai, al claustre de l'Institut Salvador Vilaseca.
El pròxim divendres 27 de maig a les 8 del vespre se celebrarà a la Llotja de Reus la passarel·la solidària en benefici de la FANOC, una desfilada que es destinarà tot el que recapti l'Associació de Nens amb Càncer per tal de continuar amb la investigació i la cura d'aquesta malaltia. Més de 60 models desfilaran amb gairebé 10 firmes de la ciutat i lluiran des de roba infantil fins a vestits de núvia. Un total de 62 models, des de nens i nenes de 6 anys fins a joves de 27, alumnes i models professionals de l'agència MSM Models, desfilaran a l'espai de la Llotja de la Cambra de Comerç de Reus en un acte solidari per recaptar fons per a l'Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya. Hi participen 9 firmes de la ciutat de Reus i cadascuna presentarà 12 conjunts i prendes que es lluiran en una passarel·la d'uns 15 metres de llargada. Per mi, com a empresa i com a persona, fa 14 anys que sóc a Reus i treballo amb gent jove i, tot i que ens solidaritzem evidentment amb aquesta entitat i amb tots aquests nens, és molt difícil posar-se a la pell d'aquests nens i d'aquestes famílies, i considero també que és important que els meus alumnes vegin que hi ha altres realitats, de vegades molt difícils i molt complicades, i que si gràcies a aquest esdeveniment podem fer una miqueta perquè aquests nens o aquestes famílies siguin més feliços una estoneta, benvingut sigui. És una cosa que ens fa molta il·lusió, que portem molt de temps esperant per la pandèmia i que ens ha parat molt l'agència de Magda Simó, però bueno, estem una altra vegada començant amb passarel·les, amb marques i tot això, i ens fa molta il·lusió. Una mica nerviosos, però bueno, ens fa molta il·lusió, sí. La desfilada de primavera oferirà una mostra variada, ja que anirà des de roba infantil i esportiva fins a accessoris de bany i vestits de núvia, i tindrà lloc el proper divendres 27 de maig a les 8 del vespre. Es poden adquirir entrades donatiu a 6 euros per persona per les tardes a MSM Models de Reus o el mateix dia de l'esdeveniment a l'Espai de la Llotja, que obrirà a 8:15 fins a exhaurir aforament. L'acte s'emmarca en un cap de setmana de la FANOC, ja que el proper dissabte 28 de maig a La Palma se celebrarà una nova edició del Posa't la Gorra. Repsol t'ofereix el temps. Moment per repassar breument la previsió meteorològica. Dimarts ennuvolat amb petites precipitacions que augmentaran aquesta tarda amb pluges que podrien ser considerables arreu del Baix Camp i també al Priorat des de mitja tarda i fins ben entrada la matinada de dimecres. Les temperatures continuaran més baixes que aquests darrers dies, situant-se les màximes en els 21 graus a Reus. De cara a demà dimecres, les temperatures pujaran lleument enfilant-se fins als 23 graus de màxima amb unes precipitacions intermitents que es podrien allargar durant el matí. Pel que fa a la resta de la setmana, les temperatures estivals tornaran a prendre el protagonisme, enfilant-se fins als 28-29 graus de màxima i amb el sol reinant al cel. Les ràfegues de vent no passaran dels 20 km per hora. I amb el temps, nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i també a través de les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un bon dimarts.